Puertas abiertas. Puertas abiertas, portes obertes desde CV Radio, presente en un día, hace un día precioso, sol fantástico. Parece que hoy nos podía tocar en el sorteo alguna nube despistada que nos dejara, pero de momento la verdad es que no tiene pinta. Es un día de lo más luminoso, de esos de la Valencia otoñal con manga corta. Bueno, ya saben que cada semana, empezamos la semana pasada, le hemos dado en llamar a este espacio Historietes de València. I contem historietes que tenen que veure amb la història de València. Es les conta cada setmana Kiko Fort, amb el muntatge musical de Carles Hernández. Avui anem a parlar de Jaume I. Avui toca Jaume I, no? Perquè, com ja sabem, fa no res va ser el 9 d'octubre, pràcticament estem encara en la ressaca, no?, de la celebració del Dia dels Valencians, i bé, què millor que celebrar-ho això que parlant de Jaume I, el personatge probablement el més internacional, el més representatiu. Pues així està, la història de Jaume I i els tàrtars a València. L'emperador mongol Genghis Khan havia establert el major imperi a la Terra. A la seva mort, els seus dominis s'estenien des del Pacífic fins al mar Caspi. Els hereus de Genghis Khan afegiren noves conquestes, però també fragmentaren el territori en nous khanats més xicotets. Un dels seus nets, Ulegu Khan, va ser el primer Khan de Pèrsia. Ell era de creences budistes, mentre que sa mare i la seva dona eren cristianes nestorianes. Potser per esta raó, mantingué campanyes contra les capitals islàmiques Bagdad i Damasc. Per a fer-se una idea del prestigi del personatge, cal dir que el pare i el germà de Marco Polo estigueren a la seva cort. En 1262, Ulegu Khan va enviar una carta al rei francès Lluís IX per a fer una aliança per a conquerir Jerusalem. El monarca ignora la proposta, o potser no rebé la carta. De tota manera, el francès ja havia fracassat anteriorment en este objectiu a l'anomenada Setena Croada. Ulegu va enviar també cartes a altres reis i prínceps. Nostre Jaume I i el papat Climent VII respongueren, tot enviant el cavaller Jacme Alaric com a emissari per a parlar amb el rei dels tàrtres. Però Ulegu va morir en 1265 i Jacme va tractar amb el seu fill, Abaca, que era el nou Khan. Què tenen a veure els tàrtars amb les historietes valencianes? Bé, ara és quan entra en escena Jaume I. Tot això comença en desembre de 1268, estant Jaume I a Toledo, al regne del seu gendre Alfons X. A la ciutat castellana, el rei Jaume va assistir a la primera missa que se celebra per Nadal i que fon celebrada pel seu fill, don Sancho, que havia estat nomenat arquebisbe d'aquella ciutat. L'últim dia de la seva estada a Toledo, Jaume I rebé un important missatge de Jacme Alaric, el cavaller de Perpinyà que estava de tornada de l'ambaixada que ell i el papa Climent li havien encomanat. Abans de viatjar a València per a trobar-se amb el seu ambaixador, Jaume I marxà a Illescas, on es reunia amb Alfons X i amb altres rics homes, com el mestre Duclés i també amb el mestre de l'Ordre de Sant Joan de l'Hospital. Cal recordar que el Consell del Mestre dels Hospitalaris havia estat decisiu en la conquesta de València. En esta trobada, el rei els exposà el projecte d'una croada amb aliança amb els tàrtars. Després d'un llarg viatge amb anades i vingudes, típics de l'època medieval, arriba Jaume I a València i rep el cavaller Alaric. A la nostra ciutat, per tant, tingué lloc una escena històrica que el rei narra en la crònica o llibre dels fets. Anem a transcriure-la tal qual s'escrigue. En os que érem a València, vec-nos Jacme Alaric ab los tàrtres, e altre missatge de Grècia que hi havia. E dixeren-nos, de part del gran Ca, qui era rei dels tàrtres, que ell havia cor i voluntat d'ajudar-nos. Podem imaginar al rei i a la seva cort al palau,
i davant d'ells el cavaller viatger, un missatger grec i 2 tàrtars, que Jacques Melarit havia descrit en l'epístola de desembre utilitzant els següents termes. Honrats homes, mas l'U era pus honrat e havia major poder. Aquell dia de febrer de 1269, al Palau de València, Jaume I hagué de prendre una decisió transcendental. Havia o no de fer cas a la proposta dels emissaris tàrtars? El monarca tenia l'opinió d'Alfons de Castella, qui li havia dit temps abans que aquella gent era molt falsa. Tanmateix, el seu ambaixador els considerava com a honrats. Amb tot, Jaume I sabia que els tàrtars són molta gent, com va escriure Ramon Muntaner a la seva crònica. Però d'altra banda, les promeses de suport d'Abaca Khan podien semblar vagues, ja que este Khan mongol tenia uns altres fronts oberts. Què podia fer? Podia fiar-se'n o no? Havia d'iniciar una croada juntament amb els tàrtars? Després d'aquell encontre, el rei marxà cap al nord. Tarragona, Lleida, Vilafranca, Barcelona, Montpeller, Perpinyà, Girona i una altra vegada Lleida. Va ser un pericle per aconseguir el suport i finançament dels cavallers per anar a Terra Santa. El rei signà un contracte amb el genovès Pascalino de Montaubrú per a que li proporcionara naus. El dia 23 de juny, el monarca estava novament a València. Havia passat 4 mesos preparant l'expedició. Encara viatjà a Mallorca una altra volta per a intentar aconseguir més naus i encara tornaria a Catalunya una altra volta. El 4 de setembre de 1269, Jaume I s'embarcà des de Barcelona per a comandar el seu exèrcit. Un grup de 30 naus, amb uns 2.500 combatents, posaren proa a Llevant. El papa atorgaria indulgències a tots els participants en la croada que havia de reconquerir Jerusalem. El projecte va ser un desastre. L'exèrcit es dispersà en alta mar. A la nau reial se li trencà el timó. Feia mal temps i els vents canviaven. Finalment el rei va poder desembarcar. Concretament, ho va fer a la costa de Provença, a prop d'Aigües Mortes, i va fer el camí cap a Montpeller, on arribà el 10 de setembre. El dia 13 d'octubre, Jaume I va entrar, mut i avergonyit, en terres catalanes. Només 11 navilis arribaren a Sant Joan d'Acre, a Israel, i òbviament van ser hostigats per les tropes del soldà Baibars I. Del fracàs d'esta expedició es feren ressò les cròniques de l'època, que donaren una imatge del rei com una persona que ja estava molt major, de que ja havia passat la seva millor etapa. El conqueridor tenia per ixes dates 61 anys. La història de Jaume I i els tàrtars a València, amb la veu de Quico Fort i la música de Carles Hernández. Gràcies, Quico. Moltes gràcies. Bon dia.